Benvinguts al podcast Sentiment Lleidatà. Què tal? Benvinguts a un nou podcast de Sentiment Lleidatà. Com sempre, estic amb el Pol Empordanès. Hola, Pol, què tal? Molt bona tarda. Pol, avui és dia de celebració perquè és l'últim partit del 2020. Per fi s'acaba aquest maldito any, diguem-ho així, per no dir una altra cosa, i donarem pas a un 2021 on el Lleida Esportiu jugarà contra l'Andorra. Això ja serà pel dia 8-10 de gener. Pol, dis-me quin és el menú del podcast d'avui. Doncs avui farem, com sempre, postpartit de l'últim partit de l'any pel Lleida Esportiu, juntament amb un invitat. Direm resultats de la jornada 10, classificació i també farem la secció del nostre canal, com és Twitter Lleida. Perfecte. Doncs, si et sembla, Pol, començarem a parlar sobre aquest postpartit on el Lleida Esportiu va guanyar 1-0 contra el CUE, contra el Prat. Van jugar al camp d'esports, com sabeu, a porta tancada, i el Lleida Esportiu no va obrir la llauna, no va obrir el marcador fins al minut 85 amb un gol del màxim golejador, que és Raúl González, que per mi va ser un molt bon gol. El Lleida Esportiu va sortir amb Pau Torres a la porteria, José Ruiz, Abdullah Fall, Matej Simic, César Soriano a la defensa, Chavero, Yasser, Quim Araujo al mig, Fernando Cano com a mitja punta i a dalt buscant el gol Raúl i Alfa Bagayoko. El Lleida Esportiu sortia amb una formació més o menys d'una 4-2-3-1. Doncs respecte a aquest 11, les novetats, podrem dir Pau Torres, primer partit des que es va lesionar el Johan Cruyff. La defensa va donar descans a Miquel Diana i va jugar César al lateral. Dos puntes, feien molt temps o no ha jugat mai Molo amb dos davanters, en aquest cas Raúl González i Alfa Bakayoko. És una cosa que demanàvem fa temps, que no només amb una punta de referència, sinó amb dos, que en aquest cas ho va fer. Sí. I per l'altre, Yasser, la primera titularitat a la Lliga, que no ho va fer del tot malament, i per l'altre Chavero, Quim Araujo, Cano, normal. Però també una altra novetat és que Abel Molinero no va sortir titular. Era un jugador que va descansar a la Copa, que podia ser titular per desgast, al igual que el Chavero, que sí que va ser titular. Abel se va quedar a la banqueta, on va sortir, és això sí, però, Pol, quina era la banqueta del Lleida Esportiu? Doncs Víctor Vidal, Pla de Vall, Nico, Michele Diana, que va entrar al 87, amb Liu, que també va entrar al 87, també està a la banqueta Joanet, que va entrar al 69, Toni Vicente, Álvaro González, que va entrar al 62, i per últim, com has comentat tu abans, Abel Molinero, que va entrar al 62 de partit. Doncs més a profunditat dels canvis, Álvaro González va entrar al minut 62, al igual que Abel Molinero per Fernando Cano i Alfa Bakayoko. Al minut 69 Joanet va entrar per la sortida de Yasser, i ja els últims dos canvis, al minut 87 va sortir Raúl González per Miquel Diana i Liu va entrar per Quim Araujo. Gol, com tu deies abans, va ser un molt bon gol, connexió González, podem dir. Álvaro va fer molt bona assistència, dèiem que li demanàvem alguna cosa més, doncs va fer una molt bona assistència, va ser un passe que Raúl no ho va desaprofitar, que va definir molt bé, molt difícil de parar, que va donar la victòria a aquests 3 punts de l'últim 2020. Van patir bastant, Pol? Van patir bastant contra el CUE. Fes-me una mica el teu postpartit. Com vas veure tu aquest Lleida Esportiu un Prat 0? Bé, jo no sé si té a veure amb que potser juguem més bé amb 2 puntes, però jo el Lleida, la primera part, els primers minuts, el vaig veure bastant bé, amb pressió alta, recuperant pilotes ràpid, conducció i moviment de la pilota molt ràpida. A mi m'agrada bastant el Lleida en aquesta primera part, que jo crec que mereixia algo més, a la primera part inclús, va fer, no sé si tu estaràs d'acord, però la primera part del Lleida em va agradar bastant. Jo vaig tindre uns problemes, també t'he de dir, els primers 20 minuts amb Lleida Esportiu Televisió, però després vaig poder veure un partit que per mi
és que vam patir massa, Vam patir massa, sí que veig un Lleida que està millorant, però que ens falta molt encara. Me va agradar que Molo sortís amb dos davanters, vaig veure un retorn de Pau Torres espectacular, perquè si no, va ser el Pau Torres ens va salvar com 3 gols claríssims, que jo crec que si no, és que, vamos... Però sí que en Pau Torres ens va salvar, però jo crec que la victòria sí que jo crec que sí que la mereixia el Lleida, perquè va a la primera part, si tu vas tindre uns problemes, que ja m'ho vas comentar, però jo almenys vaig veure el Lleida molt actiu, recuperant moltes pilotes, pressió molt alta, em va agradar bastant, i mereixia, jo crec que aquesta victòria és mereixuda perquè el Prat, clar que va tindre arribades, no? Va tindre 2 o 3 que Pau Torres va tindre que intervé, però el Lleida va tindre tant a la primera part com a la segona també ocasions molt clares i controlant la pilota. Va ser un partit bastant disputat, Va ser un partit bastant disputat fins l'últim minut, però jo, com dic, el que vaig veure jo crec que va ser molt igualat i als minuts finals van patir molt, hasta Chavero va treure una sotapal junt amb Pau Torres, i victòria per la mínima, que jo crec que hem de millorar molt, i perquè contra l'últim, contra un Prat, que per mi és el pitjor equip de la categoria, no podem estar patint tant. Però bueno, tot i així, el que compta al final a la segona B són els resultats, i jo estic content per aquesta victòria. Pol, no sé si tu t'esperaves una victòria més ampla. No, és que la segona B, més en el grup que està bastant igualat, no hi ha moltes golejades, no? I jo no m'esperava, jo esperava que guanyés el Lleida, però no molt. Jo vaig dir a la porra 2-0, crec, no va ser un resultat molt ajustat, però tampoc molt ampli. Tu crec que vas dir 1-0, és a dir, vas tornar a encertar la porra. Sí. Dic, que sort, no, Pol? Que sort, hombre. Si estic allí, hombre, jo no me'n vaig anar de molt, 2-0 no me'n vaig anar de molt, però bueno, podria quedar 2-0, perquè va fallar algunes el Lleida. Targetes grogues per part del Lleida les va rebre Cano i Llacer, i per part del Prat, Neskens, Padilla, Carracedo, Adrián Díaz i Artigas. Pol, tu comentaves a l'stream que van fer a Twitch, ja sabeu, cada diumenge a partir de les 11:40, ja ho poso, no? Que Llacer tindria que tindre més minuts. A tu te va agradar Llacer? Va jugar 69 minuts de partit? Sí, em va agradar. Res destacable, però sí, em va agradar normal. És que l'equip en general va jugar bastant bé. A mi també em va agradar Llacer. Cano va tindre una jugada espectacular, però és que més d'això no va tindre. O sigui, va tindre aquest regat i ja està. No, podríem dir. I novament, Abel, quan va arribar, va generar molt perill per la banda, va fer algunes jugades, el millor de l'equip. Abel Molinero seguim repetint que és el millor de la plantilla, Sí, i tant. Bé, i amb això del millor del partit, com deies, Lleida Esportiu, com acostuma a fer la votació pel MVP del partit, doncs Pau Torres van elegir els aficionats amb un 44% de votació, l'altre 50% va ser per Llacer amb 17%, Raúl 29% i Chavero amb un 9%. Per mi estic bastant d'acord, Pau Torres quan va tindre que intervenir ho va fer i molt bé, ens va salvar, i per mi, clar, jugador del partit, perquè Abel va sortir als minuts finals, Cano, com dius tu, no va tindre moltes oportunitats. Per mi, Pau Torres l'MVP del partit. Per mi també, per mi també. Yang Liu va sortir al 87, sí que, o sigui, va ser sorprenent, perquè normalment se'ls juga les Copes del Rei, però això voldrà dir que s'està guanyant, no? Sí, clar. O sigui, tots els que surten a jugar no serà per casualitat. Això... Parlant de casualitat, tornava a la banqueta Michele Diana, sortia César Soriano de titular. Tu com ho veus? Jo tampoc. Deu ser per descans, també, però César no va fer errors, però és que... Michele Diana va sortir ja de suplent contra l'Olot, va jugar de titular contra el Marbella i avui a Lliga tornava a repetir suplència. César Soriano, jo sé que molta gent, hi ha gent per Twitter que diu que César Soriano, que és César Soriano Déu més, no? Com diu el Xus, però
jo penso que César Soriano, 36-37 anys, que ara ja té, doncs, no sé, jo ja, com vaig dir als altres podcasts, fitxaria amb aquest mercat d'hivern un central per a que sigués suplent. I jo no sé què li deu de passar a Diana, si no el veu com a titular, si molt el preferia posar a la Copa del Rei, que no crec, que no crec perquè hi ha jugadors que han repetit minuts, com per exemple Quim Araujo, Yasser va jugar als 130 minuts a la Copa del Rei, llavors jo crec que lo de Diana és per decisió tècnica. Pot ser que hagi estudiat el Prat i vegi que Diana per la defensa no anava bé en aquell partit concret, però no entenc si és que, com dius tu, a l'Olot va ser suplent, a Marbella sí que va ser titular, però no va jugar tots els minuts. Llavors, pot ser per decisió tècnica, perquè jo crec que quan va sortir també va ser per decisió tècnica, perquè va treure un davanter per un defensa. Quan acabaven de marcar l'1-0, això jo crec que és evident que era per defensar-se i per intentar emportar els 3 punts, sigui com sigui, però jo a mi amb Diana és un fitatge que ens va il·lusionar a tots, que ha fet algunes cagades, alguns errors, però que ara porta alguns partits que bé, normal. Sí. Llavors, César sí que, clar, ha de jugar, no pot estar sempre a la banqueta, però contra un Prat que... Jo per això fitxo un altre. Bueno, però tampoc... És que a mi César no me convenç. Aquesta temporada no me convenç, César. La temporada passada sí que m'agradava i ho feia correcte, però aquesta no m'està acabant de convèncer. Bé, és que tampoc has jugat molt. Vull dir... Bueno, està jugant, Està jugant. L'altre dia contra l'Olot va fer un partit... Què vols que et digui? Bueno, no sé, contra l'Olot tothom va ser... Bueno, contra l'Olot a mi no és que em vagi tampoc... No, però... desagradar tant, o sigui... Sí, estem anant en línia ascendent, no? I jo crec que estem anant cap a millor, però també valoro positivament que en els últims 2 partits... Bueno, no. Bueno, sí, si contem Copa del Rei, sí. Contra Marbella i Prat no l'estem cagant amb coses defensives, no? Jo crec que hem millorat bastant la línia defensiva i César Soriano també li hem de donar mèrits perquè està allí. I jo crec que és molt positivament perquè abans sempre ens marcaven per errors defensius. Més que mèrit, per exemple, César, més a Pau. Sí, aquí tens tota la raó, perquè Pau va fer la defensa va coincidir, però va ser el Pau, clar. Sí, però Víctor Vidal contra el Marbella també va fer un partidàs, malgrat el penal, però dic, me centro en defensa perquè hi havia molts errors defensius que la passaven al mig, que feien passes tontos. Com per exemple contra l'Espanyol, Correcte. Sí. I aquell, el de Michel i Diana, sí, va ser el més descarat. Però jo crec que estem millorant en defensa, però tot i així César Soriano no lo veo. Bé, sí, pot ser un bon suplent, però titular no? Jo tampoc. Llavors, Pol, tu fitxaries a un central o no? Tenint a César Soriano, però que t'escolta. A veure, és que César Soriano com que pot jugar de central i de lateral, llavors, sí, de lateral tens suplent de Neco i tens suplent potser d'algun central, però és que en pic se te lesioni César, clar, llavors te quedes sense suplent a central i lateral. Llavors jo sí que fitxaria algú. Lateral potser més que central, perquè, o no, central o lateral, algun d'aquestes dues posicions ens un aniria. Lateral dret igual, no? Perquè lateral dret tenim sola a José Ruiz, no? Ja, Pla de Vall, però Pla de Vall... Bueno, no, però Pla de Vall estarà més per Vilafranca. Jo a Pla de Vall, si se lesiona un José Ruiz... No, ja vam veure el pobre Pla de Vall contra un Joan Oriol a la banda. Sí. Pla de Vall me van agradar molt les declaracions que va fer contra el Marbella, que diu que he disfrutat com un malparit. Això m'ha agradat molt el que va dir. Bueno, doncs, Pol, no sé si tu vols afegir alguna més de les nostres paraules aquí. No, una mica fent resum.
és que és una victòria molt important que ens situa tercers, així en llocs de ascens de segona A, molt sofrida, com tots, però jo crec que el Lleida pot millorar, com diu Albert Esteve i molt el que després comentarem, pot millorar molt el Lleida i si ho fa, està clar que competirà. Perfecte. Doncs, Pol, dit això, anem a la trucada amb Albert Escué, va. La trucada amb Albert Escué. Doncs estem amb el periodista d'esports a la mañana i participant a la cova, Albert Escué. Molt bona tarda, Albert. Hola, bones, què tal, com anem? Gràcies per ser-hi, com amb el Pol també, per comentar algunes preguntes que et farem sobre el postpartit, sobre més o menys l'actualitat del Lleida. Comencem, Pol, si et sembla, amb aquest partit que es va jugar aquest diumenge contra el Prat. Com vas veure tu el Lleida? T'esperaves l'alineació, el plantejament que va treure Molo? Bueno, jo crec que d'entrada era un d'aquells partits que s'havia de guanyar per lo civil o per lo criminal, no? Finalment ho vam acabar guanyant una mica més per lo criminal que per lo civil, però sens dubte era un dia importantíssim per treure els 3 punts, no? Perquè si no, imagina't, marxar de vacances de Nadal, a més amb el calendari que ve ara, que estarem pràcticament sense jugar més d'un partit en 24 dies, doncs marxar perdent hagués estat un cop molt fort per la moral de tot plegat, no? Per l'afició, per l'entorn de l'equip, però també pels jugadors i per l'entrenador. I pel que fa al partit, a mi, el Lleida a la primera part no em desagrada. Jo crec que té un control del partit, molt acaba d'apostar definitivament per aquest 4-2-3-1, amb un Llàcer que a mi personalment em va agradar moltíssim, amb un Araujo que és evident que juga un altre esport, que tot i no està al 100% cada vegada que toca la pilota doncs passa alguna cosa, però també és cert que teníem un problema per banda esquerra, no? Amb Soriano amb el lateral, doncs ens va costar tancar aquella banda i per allí va arribar gairebé el 90% del perill del Prat. Però amb tot i amb això tenim 2 o 3 oportunitats que, com s'acostuma a dir, doncs, si hagués entrat, doncs segurament el guió del partit hagués estat un altre. No van entrar i a la segona part doncs, va passar el que acostuma a passar en aquests casos, que passen els minuts, el rival es va creixent, tu vas veient que no pots, la bola es va fent grossa i arribem a un punt de partit doncs, que és el Prat el que té les millors oportunitats. Recordo una mà de Pau Torres espectacular, un parell d'ocasions més del Prat, però just quan més collats estàvem, doncs mira, va arribar el gol del Lleida en una molt bona acció perquè s'origina en un servei de porteria de Pau Torres. Hi ha una bona conducció per part d'Álvaro que assisteix a Raúl, que n'havia tingut 2 de claríssimes i les havia fallat, però en aquest cas doncs, va aconseguir marcar el que és el seu 5è gol d'aquesta temporada. I a partir d'aquí, doncs, bueno, tancadets a l'àrea i és cert doncs, que ens va tocar patir, perquè a última hora també hi ha una pilota que treu Xavero sota pals, però bueno, en línies generals, a mi el Lleida de la primera part no em va desagradar, el de la segona sí que em va recordar el d'altres partits que doncs, certament no m'ha agradat gaire. Has comentat Perdó. Sí? Perdó. Vull afegir una cosa en aquest partit. Què et va semblar la suplència d'Abel Molinero? Jo és que estic convençut de que té problemes físics, que no està al 100%. D'altra manera no s'entén, perquè ja és un jugador que es reserva per la Copa, que es queda aquí a Lleida, i aleshores que no sigui titular doncs, en un partit... Quan va sortir el vaig veure bé. Sí, però clar, surt ja, doncs, quan el partit ja està en marxa, aleshores, home, evidentment, lesionat no està perquè si no, no jugaria. El que passa és que de vegades tu sí és cert que arrossegues molèsties i no és el mateix jugar 30 minuts que jugar 90. No és el mateix jugar d'inici, quan el rival també està al 100%, que sortir quan el partit ja està una mica més obert. I després, el Molinero, evidentment, té una qualitat indiscutible i cada vegada que la toque passa alguna cosa. Però jo crec que no està al 100%. Llavors tu el faries jugar o no? Te'l quedaries millor, el reservaries, per si de cas? Bueno, és el que comentàvem abans, no? Ara, doncs, dins d'una temporada tan atípica a tots els nivells, doncs a nosaltres ens arriba un mercat d'hivern i unes vacances que també són molt atípiques, perquè coincideix doncs, que el Lleida descansarà en la primera jornada de la segona volta i això vol dir que fins al 10 de gener no tenim un partit, però és que després descansem i fins al 24 no en tenim un altre, que comencem ja la segona volta amb l'Hospitalet del Camp d'Esports. Això vol dir doncs, que tenim pràcticament un mes amb només 2 partits, o 23 dies amb només un, que és aquest d'Andorra. Això entenc que ha de servir per tornar a fer una altra mini pretemporada i perquè els jugadors doncs, que estan amb molèsties facin net
i pels jugadors que van arribar a darrera hora i que sembla que els ha costat més entrar, doncs, com Diana o com Araujo, acabin d'encaixar doncs, al puzzle de Molo. Aleshores, jo confio doncs, que aquesta mini pretemporada doncs, serveixi per acabar d'arrodonir el que vol Molo, que ara sí que sembla que ha apostat ja per aquest 4-2-3-1, sobretot al camp d'esports, i puguem veure un Lleida més reconeixible, perquè certament tu mires la plantilla i tio per tio, jo crec que aquest Lleida té molt bons jugadors. No hi ha gaires Abels Molineros a la categoria, no hi ha gaires Araujos, no hi ha gaires Canos. Raúl González, que molt cops l'hem criticat, doncs amb 5 gols és un dels piquitxis de tota la segona divisió B. Aleshores, bueno, com va dir el president i com va dir Molo també a la roda de premsa després del Prat, doncs imitant una mica a la porta, al loro que no estamos tan mal. Llavors, tu faries algun fitxatge? Si és que sí, a quina posició reforçaries? Aquest és una mica el debat que em consta que hi ha també al club, no? Tenim una fitxa lliure i la voluntat és portar amb algú. El debat està en si portem algú en defensa o algú en atac. Jo particularment confio en que Simic vagi a més, en que Diana vagi a més, que a Nico se li doni més bola, perquè certament jo crec que és un tio amb molt potencial i el poquet que li han vist, tot i que l'Hospitalet té la mala sort de marcar-se en pròpia porta en una jugada que l'error no és seu, sinó que es troba la pilota a sobre, però crec que és un tio de potencial. I a mi Fol, els dies que ha jugat de central, no m'ha desagradat, tampoc. Per tant, entenc que darrere ho podríem anar trampejant i a dalt doncs potser sí que faltaria algú que donés un cop de mà, però més que un davanter centre, potser un tio de banda, un liberto, per entendre'ns. Vale. Això, o un tio de 1,90 m d'aquestos que, com diu el Just, baixi neveres. Llavors tu portaries a un Sanku o prefereixes a un amb més experiència a segona divisió B? Home, a veure, si a tu se't fica tiro un Boris Garrós estan al 100%, doncs evidentment no hi ha color. A veure, Sanku al cap i a la fi doncs, comença al Banyoles, ha jugat 3 partits amb el Vilafranca i és un tio doncs, que bueno, s'ha d'acabar rodant. En el context de temporada i en aquest format de que quan tornem de vacances tot just quedaran 11 partits per acabar, doncs si pots portar un tio contrastat, doncs he ficat el nom de Boris Garrós, que és el primer que em ve pel cap, doncs home, molt millor, evidentment. Però si no... Sanku per futur, llavors. Però bueno, Sanku també és cert que té 25 anys. Si el club s'ha fixat per ell és per alguna cosa. I és un tio que físicament és... Bueno, és un mamut. Sí, sí. O sigui, moltes vegades diem que el Lleida hauria d'apostar més per jugadors de tercera divisió, com fan altres, no? O sigui, l'Andorra l'any passat, que tenia Musa, tenia Sidibé, tenia Forgàs a dalt, i eren 3 tios que venien, un de primera catalana i 2 de tercera divisió. Aleshores, bueno, per què no? Però també dic que, tenint en compte el context de temporada i que només quedaran 11 partits per la primera fase, home, si pots portar algú contrastat, millor. Doncs perfecte, Pol, va, a què passem a parlar ara? Anem a parlar de les paraules que va fer Albert Esteve. Doncs sí, perquè al final del partit Albert Esteve sortia a la sala de premsa del camp d'esports i si voleu us faig un petit resum del que va dir. Va dir que al Lleida esportiu li està costant molt esportivament, que demanen que la gent estigui amb el cos tècnic i el grup, que organitzaran una mini pretemporada la setmana vinent, que han de reflexionar i va tirar un petit zasca, podríem dir també, a Gerard Albaladejo, que deia: ja coneixeu com funcionem, només hem fet fora a un entrenador i ja sabeu la raó, estava més pendent de Twitter que d'entrenar. Home, petit zasca jo crec que és un clatellot ben oberta, Petit no. Traiem la de petit. Fa uns dies estava amb els companys del Picat Ràdio i també fa referència al president i suposo que aquest diumenge el president es cobra la factura. Jo, personalment, crec que s'ha d'estar per sobre d'aquestes coses, no? O sigui, no pots criticar amb algú per estar pendent a Twitter i després tu estar-hi també, no? Però, bueno, el preci és així i ja no el canvia. I sobre la resta em va sobtar perquè al final l'excusa va sortir per dient que que el club no ratifique entrenadors, però va muntar una roda de premsa per, en certa manera, ratificar. Sí. Que aquí continua tot igual, no? L'Albert és cert que és car de veure, perquè últimament no surt gaire,
que es necessitava una compareixença seva perquè hi ha molts temes sobre la taula, però jo potser m'hagués esperat a dilluns o m'hagués esperat a dimarts, no? I diumenge... És que va ser de sobte, no ho van ni anunciar. Sí. Sí. Va ser, pumba, Albert Esteve. Ja està. Sí, a l'acabar el partit ens van dir no marxeu, perquè alguns a l'acabar el partit marxem directament, altres es queden en zona mixta, i ens van dir, bueno, després de l'entrenador del Prat sortirà el president. Bueno, molt bé. I a partir d'aquí va llançar el missatge d'unitat que llança sempre, no? De remar tots en la mateixa direcció. Em va fer gràcia que es referís a l'entorn, no? Perquè això de l'entorn és un concepte que va popularitzar el Johan Cruyff, però, clar, en aquella època l'entorn del Barça, eren 100 i pico mil socis, uns mitjans de comunicació potents, uns candidats a l'ombra per ser presidents... El mateix, home, En aquell moment, entorn, en el context del Barça, i com ho va dir el Johan, potser sí que tenia una mica de sentit, no? Perquè realment té un entorn complicat el Barça. Però, clar, l'entorn de Lleida Esportiu al final... Som 2 diaris i un parell de ràdios, al camp hi van 1.000 persones, i tampoc és que hi hagi una crítica. Jo crec que ho deia més per les xarxes socials, me referia a entorn. I a tu t'agradaria que Albert Esteve ho fes més sovint, això de fer una roda de premsa? Jo, des de la meva doble vessant de periodista i, per tant, part interessada... Home, sent periodista... Claro, però... I aficionat, que també pateix el Lleida. Sí, també. Anys, a mi m'agradaria escoltar el president més sovint. Sí, perquè a banda genera molta informació del Lleida i genera molts dubtes, hi ha moltes qüestions que estan sobre la taula, no? Què passa a Gardeny, per exemple, què passa amb la base, què passa amb el deute d'Hisenda, i jo crec que estaria bé que sortís més sovint. De fet, fins fa un any i mig, sortia cada 3-4 mesos, no? Després va estar gairebé un any sense sortir, va fer aquesta penúltima compareixença que vam estar 2 hores allà a la sala de premsa Carme Tallo, i aquest diumenge va reaparèixer. Perquè, a més, és un tio que quan surt sempre diu alguna cosa. Així com hi ha rodes de premsa que t'assentes allí i dius, mare de Déu, te foten el cap un timbal per no dir res. Hòstia, l'Albert és un tio que quan li dones micro... Pum. Sí. No se corta l'Albert, no? A l'hora d'escriure feina rai per treure un titular perquè te'n doni 30. Mira, també comentava que no entén per què el passat dissabte hi havia 5.000 persones a un concert de Rafael i aquí al camp d'esports no podia haver ni una. Però entén que tal com estan les coses no hagi públic. Va estar bastant negatiu amb tema públic, que diu que aquesta temporada no creu que entri gent al camp d'esports. Penses el mateix, Albert Escuer? El Rafael va ser una majarada, entre altres coses, perquè el concert se fa al Wizzing Center, que és un escenari en el que el Real Madrid juga la Lliga CB o Lliga i juga a porta tancada. Llavors dius, hòstia, en un mateix lloc resulta que es poden fotre 5.000 persones a veure cantar un tio, però no es pot ficar ningú a veure un partit de bàsquet. Bueno, això no s'entén. Les moltes incongruències que ens porta a aquesta pandèmia. Bueno, el Lleida amb això dels protocols Covid sempre ha estat molt seriós, no? I molt rigorós. Aleshores, bueno, clar, què passa? Que te'n vas a Marbella i hi ha 400 persones. Veus per fotre un partit de l'Orihuela o de la Xeneta, i parlo d'equips de l'altre subgrup del Lleida. Sí. I hi ha gent. Abans jo crec que el problema és el greuge comparatiu, no? De quan tu deixes entrar en un lloc sí i en un altre lloc no. Jo partidari... Així ho a tots al cap. Clar, partidari que hi hagués públic, en una instal·lació com el camp d'esports, amb 300 seients, doncs pels 1.000 que hi anem, jo crec que hi podrien anar. Una altra cosa és la logística, perquè clar, el problema més enllà d'ajuntar 1.000 persones en una instal·lació és que aquestes 1.000 persones han d'entrar i després han de sortir. I és aquí que poden produir les acumulacions, no? I a Lleida ja sabeu que són molt d'anar a última hora al camp d'esports, no? Perquè hi ha molts que entren 5 ja. Sí. Dir-li a la gent que hi vagi 1 hora i mitja, doncs perquè a nosaltres, per exemple, els mitjans de comunicació o els nois que van a fer de recull pilotes ens fan estar entre 1 hora i quart i 3/4 d'hora abans per entrar. Abans te fan la presa de temperatura, passes un codi QR, firmes un document de responsabilitat. Clar, la gent, si li dius que ha d'estar a partir de 2 hores abans de començar el partit, doncs no ho sé, fins a quin punt també aniria. És complicat. Bueno, doncs, si vols entrar has d'estar compromès. Si no, mira, ho sento molt, però és que si no ens farem mal i al final mai podrem entrar. Clar. No?
hem de pensar i hem d'estar tots units, perquè si no, és que no podrem entrar, és això. Hem de ser responsables. Això mateix. Hem de ser responsables, claro. Més enllà de l'esport i a nivell global, un dels problemes que tenim amb aquesta puta pandèmia, em perdó per l'expressió, és que estem sent molt irresponsables, en general com a societat. I a l'esport, doncs, encara més, perquè jo he vist imatges de partits que, hòstia, un sí en sí, un no, un sí, un no, un sí, un sí, un sí, un sí i un sí. Dius, hòstia. Només cal mirar els positius o tot. I després celebren un gol amb tots allà amb els jugadors apelotonats i l'afició. Clar. Aleshores, hem vist algunes imatges per xarxes que dius, hòstia, clar. Però clar, després d'aquí a Catalunya ens deixen entrar i ens fiquem totes les mans al cap. Bueno, és complicat, però estem com estem per culpa nostra, perquè com a societat som irresponsables. Tornant a l'esportiu, com veus tu ara mateix el Lleida, també l'entrenador Molo? Com veus ara mateix el Lleida i Molo? Serien 3 podcasts per resumir això, però ho intentaré. Sí, resumit, clar. Jo crec que amb el Lleida, a l'hora de valorar el Lleida ara mateix, a mi el que em passa és que tinc un angelet i un dimoni, no? Tinc l'angelet de la classificació, que me diu que té 13 punts, que és tercer, tot i que aquesta classificació és una mica fictícia, perquè l'Andorra està en 2 partits menys, un d'ells amb el Barcelona, o sigui, podria ser que quan l'Andorra es fiqui el dia, el Lleida sigui cinquè, que l'hagi passat l'Andorra i el Badalona. Però bueno, l'angelet et diu que està allí i que 13 punts està bé. I després tens el dimoniet a l'altra espatlla que et diu, hòstia, Albert, és que bones sensacions. Comencem com un tro a Hospitalet, que és un partit que podem guanyar 2-4, tot i que acabem palmant, guanyem a Badalona, guanyem al camp de l'Espanyol B, i a partir d'aquí, quan l'equip teòricament ha de començar a créixer, doncs no només no ha crescut, sinó que els errors, sobretot defensius, s'han anat repetint i no he vist una evolució, no? Si és cert que en els darrers partits sembla que Molo ja aposta definitivament per aquest 4-2-3-1 i, bueno, almenys sí que hi ha una idea de joc que encaixa una mica més amb la plantilla que té Molo. I sobre Molo, doncs, bueno, jo el que dic sempre, el primer que hem de fer és valorar-lo com el que és, o sigui, l'entrenador del Lleida. Correcte. Jo tinc la sensació de que se'l continua valorant com aquell central que quasi ens puja a segona. Tota la raó. Que venga, i ja està, i sí, va ser molt bonic. I sempre fico l'exemple de Koeman al Barça, no? Koeman és l'heroi de la primera Copa d'Europa del Barça, però com a entrenador tot pinta que sortirà en globo. Deixarà de ser un mite Koeman? No, però se'l valorarà com a entrenador. Doncs amb Molo passa una mica mateix. I aleshores, si és cert que el Lleida ha perdut molts punts per errors individuals, doncs Molo com a entrenador també té la seva part de responsabilitat per fer jugar a segons quins individus. Ell mateix, després del partit contra l'Olot, reconeix que José Ruiz i Abraham no estan al 100%. Bueno, doncs si no estan al 100%... No es posis. Clar, Soriano torna després d'un... Bueno, tens a Pla de Vall i tens Nico, que són 2 tios que se'n van al camp del Marbella, que és el Marbella, vull dir, cuidao, un equip amb un pressupost brutal, amb jugadors com Juanmi Callejón, com Añón, com Granero, doncs dissenyat per pujar, i els xavals donen la cara. Tens Joanets, tens Alfas, tens Tonis Vicentes... Amb mitja de 22 anys. Clar, que t'estan complint. Aleshores, bueno, doncs siguem una mica coherents, no? I jo sí que crec que el Molo, i en això peca una mica de joventut a nivell d'entrenador, és Amarrategui. Ell, abans d'apostar un tio de 20, aposta per un tio de 35. Bueno, pot passar, són coses que passen, no? Guardiola en el seu moment, quan arriba al Barça, i comença malament, doncs de repent s'inventa a Busi i Pedro. I la gent se va fotre les mans al cap. I mira que ha set Busi i Pedro després, no? Bueno, doncs donem l'oportunitat de que Alfa, de que Joanet, de que Yasser, de que Pla de Vall, de que Nico... Hòstia, a més de donar-te un cop de molts entrenaments, te'ls donguin també els partits, que per això està, són jugadors del primer equip, la majoria. I llavors jo crec que li falta aquest punt de valentia. És cert que han debutat 6, Pere Pons és testimonial perquè juga 3 minuts, Toni Vicente ha jugat 2 mitges parts, Liu ha jugat mitja horeta, Yasser fins ara no havia entrat, i llavors, bueno, dona continuïtat. Ho comentaves tu, que a Molo és que se l'està valorant perquè com a jugador ha sigut històric, a Lleida Esportiu, que ens ha donat molt, però hem de saber que... O sigui, hem de valorar els resultats que ens està donant com a entrenador. Li hem de donar les gràcies per tot el que ha set, però no perquè sigui Molo el tractarem diferent que al Badalejo, per dir un exemple, no? Clar. És que jo moltes vegades faig aquest exercici, no? Que dius, amb tot el que està passant, canvia Molo per al Badalejo. Bueno, aquí hi hauria una guerra civil.
Sí. I que s'ha anat a l'estadi tot i que no pot entrar amb pancartes. No juguem a res, quin desastre, som una banda, som coixos. No, també som molt així, a Lleida, vull dir que no estem mai contents. Però Molo és que, bueno, pues té aquest paraigües, no? I això era un dels danys col·laterals que alguns advertien quan se'l va contractar, no? El bo és que en aquell moment doncs, difícilment podies fitxar un nom millor que Molo. Lo dolent és que si en un moment podien anar mal dades, el nivell d'autocrítica seria ínfim. I és el que està passant, sense anar mal dades, perquè, ojo, l'equip és tercer amb 13 punts. Llavors, a mi sí que m'agradaria que es valorés el Molo entrenador i que Molo, que està creixent com a entrenador del Lleida, doncs, continués amb aquest procés de creixement i fos valent... Tampoc és un entrenador sense quasi experiència, vull dir, és la segona temporada. Zero experiència. Vull dir, porta ja entrenats doncs, els partits que ha jugat amb el Lleida, 28 l'any passat i no 37 partits. Porta a la banqueta. O sigui, no porta ni una temporada sencera a la banqueta encara. Ai... Del que portem de temporada, que quasi portem ja la primera ronda, fica-li una nota de l'1 al 10. A Lleida? Sí. Bueno, l'Angelet, o sigui, els resultats, li donarien un notable i el Dimoniet, o sigui, el joc, doncs un aprovat pelat. Un 5. Sí. Pol, opines el mateix, tu? Sí, de resultats, excel·lent tampoc, però sí, un 8. I de jocs, sensacions, jo ja les ficaré un 5,5. Amb la dècima, Bé, jo el mateix, opino el mateix que vosaltres. Que els resultats ens fan pensar que estem, jolín, que estem bé, molt bé, però sí. És que al final els partits, ja han hagut partits que els estem guanyant per penals, estem patint contra l'últim, no sé, no ens acaba d'agradar el joc. No, hi ha hagut de tot, o sigui, hi ha hagut... Jo, per exemple, el partit de l'Olot, que soc tan masoquista que l'he acabat veient 2 vegades, ostres, fem mèrits. No ens mereixem perdre. És que fem mèrits per guanyar. La primera part contra el Prat no em desagrada. A l'estadi Johan Cruyff, del Barça B, hòstia, el Lleida durant molts minuts li guanya la possessió al Barça. Sí. Que no és fàcil. Vull dir, però clar, després tens doncs, el dia de Llagostera, que va ser infumable, el dia del Cornellà, que també, doncs, feina rai, el dia del Nàstic fins als últims 10 minuts, que també allò va ser insufrible, i dius, ostres, llavors per això no és un suspens, però tampoc és una molt bona nota, sota el meu punt de vista. A Badalona, que van guanyar 0-2, si no m'equivoco, me sembla que també ho van fer bé, que vam jugar bé. Sí, bueno, hem tingut... Contra l'Espanyol, potser. Sí, hem tingut moments. A veure, és que al final tu mires dades, el Lleida és el tercer màxim anotador de tota la segona B. Només el Badajoz i el Nàstic han fet més gols que el Lleida. Què passa? Clar. Vull dir, tret de Marbella hem marcat 15 gols. Partits. Sí, tret de Marbella hem marcat sempre. El que passa que després només hem deixat 2 porteries de 0. Clar, 13 gols encaixats. Clar. Bueno, això t'obliga a fer ja 2 gols per tenir que guanyar el partit, perquè gairebé sempre reps. Llavors, bueno, i també fa que, en certa manera, doncs l'equip, i jo això ho entenc, pugui entrar en un cercle viciós, no? Perquè, d'una banda, tens la tranquil·litat de que tens qualitat i que al final sempre arribes, les tens i gairebé sempre marques, però també tens la desconfiança aquesta de que, hòstia, és que el rival, sense fer-nos res, sempre ens marca. I això, anímicament, doncs, també va minant. I ja, Pol, l'última? Doncs ja per anar acabant, anirem a mullar-nos una mica. Albert, tu on creus que acabarà el Lleida Esportiu aquesta temporada a la classificació? Jo vull... Amb el cor o amb el cap, Exacte. El que volem. Jo vull... Vosaltres sou molt jovenets i, clar, només heu vist el Lleida segona B. Correcte. Però, clar, la gent que ja tenim canes i que, hòstia, hem tastat, ja no et dic la primera divisió, vull dir, si hem tastat la segona A, ostres, 14 temporades a segona B, i clar, la segona B de l'any que ve, que ja no serà segona B, sinó que serà una tercera, ja serà un pou sense fons, no? Aleshores, jo el que desitjo i espero, i en certa manera confio, perquè insisteixo, jo crec que hi ha jugadors per aconseguir-ho, és que Lleida surti del pou de la segona B. Que acabi entre 3 primers i després, si arriba la cirereta amb ascens a segona A, perfecte. Però com a mínim assegurar aquesta primera divisió en Real Federació Espanyola de Futbol, la segona divisió B, però com a mínim.
Però això, llavors, tu creus que acabarà entre els 3 primers? Sí, siguem Bueno. valents, home, confiem. Vinga, va. Va. Jo no Pol, soc tan positiu, eh? A veure, tu què dius? Jo voldria que acabés entre els 3 primers perquè és el millor, t'assegures, i un possible ascens. Però jo crec que acabarà de 4 o 5è. Jo confio en la Pro, Jo confio en la Pro, perquè Jo també, és que però si ja no anem segona- ni a la, si no anem ni a la Pro, és que, com ha dit l'Albert, estarem al Pau no, lo següent, perquè encara Clar, és que tindrem serà menys com una recursos. tercera, com ha dit. Com has dit, Claro. serà com una tercera. Almenys la Pro és més professionalitzada, no? I És pro. clar, és Pro, no? Haurem de veure com serà aquesta Pro, perquè, clar, també ens estan explicant moltes coses i ens estan dient que serà Clar, més professional. sí. Però Igual és no el pot ser. mateix, O Igual potser és el és mateix. pitjor. No, Clar, pitjor no, però... jo sé que la segona és més professional perquè ho estic veient, però clar, Sí. aquí estem en un futur que, bueno, que no sabem com serà. Si és cert que pinta millor i si és cert que sembla que hi haurà uns drets de televisió i que, bueno, i un conveni laboral i una unificació enormes a l'hora de doncs que totes les instal·lacions on es jugui siguin més o menys similars. Clar, no pot ser que una setmana juguis al Rico Pérez, que ha acollit partits un Mundial de Futbol, i la següent al Futbolín de Llagostera. Alguna setmana juguis al Camp d'Esports i el següent a Cornellà. Clar, això és tremendo, no? Vull dir, llavors jo espero que tot el que s'ha apuntat o tot el que s'alvira d'aquesta segona divisió B Pro es compleixi i bueno, hi hagi uns requisits mínims d'instal·lacions, com és el bàsquet. A l'ACB, per exemple, s'ha de tenir un pavelló per 5.000. Com a la Copa del Rei. Com a la Copa del Rei. Exacte, i realment sigui més professional aquesta categoria, perquè si no, no tindria sentit tot el que estem parlant i tot el que estem patint pensant si els nostres respectius equips arribaran o no a aquesta segona B Pro. Bueno, doncs Albert, moltíssimes gràcies per haver-te passat aquí a parlar una estona amb nosaltres i que sàpiguis que quan vulguis pots tornar aquí. Res, nosaltres continuem. Albert, a tu et desitgem que passis unes molt bones festes i una molt bona entrada Bon d'any. Nadal. Bon Nadal. Molt bé. I Difícilment recordeu serà que el- pitjor el 2021, però no diem res per si de cas. Pol, sisplau, callem-nos, sisplau. Encara farem. No, res, doncs moltes gràcies a vosaltres per pensar en mi, pel que necessiteu, que m'encanta que gent tan jove com vosaltres doncs, comenceu a tirar una mica del carro i feu iniciatives com aquestes, perquè els que ja fa anys que acampem també ens fem grans i necessitem un relleu, no? I des d'aquí us vull donar doncs, la meva enhorabona per aquesta iniciativa, desitjar-vos tota la sort Gràcies. i que, bueno, Igualment. compta amb mi per lo que us faci falta. I bones festes també. Lo de millor 2021 Moltes gràcies. Exacte. estic d'acord amb el Pol, no sé quin dels dos, però segur que és L'empurlanès. millor que el 2008. Segur. Bueno, doncs, moltes gràcies, Albert. Ens veiem un altre dia. Adeu. Adéu. Adéu. Part del partit de Lleida en aquesta jornada 10 s'ha jugat el derbi olotí entre Llagostera i Olot, que va acabar en taules en 1-1, 2 gols en els minuts finals, que ja els van comentar a l'estream i jo me vaig anar potser al minut 85 i llavors és quan van marcar. L'Espanyol ve Nàstic, un empat també a 1, el Nàstic està puntuant fora de casa. L'Hospitalet Andorra, l'Andorra que tornava després de molts partits sense jugar, ja que sigui per positius, ja que perquè descansava, doncs l'Hospitalet encaixa la seva primera derrota al seu camp i l'Andorra torna fort amb victòria per 0-1, per la mínima. El Cornellà contra el Barça B, va guanyar el Barça B per la mínima 0-1 i també el Lleida i el Prat, en aquest cas ja l'hem comentat, va guanyar el Lleida 1-0. Tots els resultats van ser per la mínima, ja sigui 1-1, 0-1, 1-0. I la xica de la classificació en els 3 primers llocs, ja el Fàstic de Tarragona amb 16 punts, segon le segueix l'Hospitalet amb els mateixos, 16 punts, tercer el Lleida Esportiu amb 13 punts, és a dir, està a 3 punts del primer, hi ha zones d'ascens per segona B Pro i el Barça B amb 13 punts després d'aquesta victòria molt important, empatat amb el Lleida de punts, cinquè el Badalona, que en aquesta jornada descansava amb 12 punts, sisè l'Andorra amb 12 punts, però encara amb dos partits menys. Sisè tancant aquesta zona de playoff per segona B, però ja el Cornellà, que estava quart, ja ha afluixat després d'aquesta derrota i està amb 11 punts. Ja a la zona on fa aposta, que és descens de tercera o mantindre's. Ja està el Llagostera, 8è, amb 11 punts, els mateixos que el Cornellà. En els mateixos també està l'Espanyol B, 9è, amb 11 punts. I ja els dos amb menys punts són l'Olot, amb 9 punts, està a 10è, i el Prat, amb 6 punts, que està el QE. Tot i això, la Lliga segueix molt igualada.
per exemple, el Cornellà al Prat tan sols hi ha 5 punts i del Lleida al Fàstic o a l'Hospitalet, com ho vulgueu dir, estan tan sols a 3 punts, és a dir, Lliga i Igualada, i on el Lleida està entre els 3 primers. Tens raó, perquè el Lleida ara per un partit està tocant el descens. Guanya un partit, està tocant el liderat. Això, com per exemple el Cornellà, anava quart i ara va a setè. Sí. Totalment, però jo el que veig clar és que el primer va el Nàstic, per mi la millor plantilla de segona B, de segona B del nostre grup, i l'últim va el Prat, que per mi és el pitjor equip del nostre grup. Comentar l'Andorra que ve de guanyar l'Hospitalet és que, ojo, està sisè amb 12 punts, és a dir, està a 4 punts el líder, però és que està, per exemple, porta 3 partits menys que l'Hospitalet. Sí. Si en un hipotètic cas és que els que guanya tots, es fica líder en solitari, però és que bastant en solitari, vull dir, l'Andorra és que els ha de guanyar, però és que almenys si tens que jugar el guanya 2, es situa molt bé. És això, no?, el que no m'agrada de la Lliga amb el Covid, perquè igual tu estàs supermotivat perquè vas primer, però és que el segon porta 3 partits menys, per dir alguna cosa, saps? Sí. Jo crec que aquesta... Ara, posant-nos reflexius, podríem dir, com estan jugant la Lliga ara, la podrien haver continuat al març, perquè estan fent el mateix. Estan fent el mateix, amb la mateixa situació. No hi ha públic, la Lliga... Bueno, sí, és diferent, encara pitjor. O sigui, encara l'han liat més. Jo, de veritat, és que, vamos, no entenc res. Tenim el president que tenim, Perquè Rubiales o Esteve? Exacte, Rubiales. Ah, vale. No, Esteve, home, sisplau. No, és que no sé si penses el mateix que jo, Pol. No, sí, jo sóc partidari que es podria haver seguit la competició, no ho vam fer, el Lleida es va quedar fora de playoff i ara toca jugar amb el que tenim, vull dir que és que amb uns equips, un grup d'11 equips, és que tampoc trobo absurd que facin, si no es pot entrar gent, els desplaçaments tampoc importen, no? Jo hauria pogut fer una lliga, podríem fer igual que quan es va d'allà, però sense fer subgrups, perquè els subgrups per proximitat tampoc ho trobo, sí, per proximitat, però és que si no hi entra gent, m'entens? Jo estic bastant d'acord. Sí. És que és el mateix. És que no... Mateix, però com dius tu, pitjor, amb menys equips i en una lliga que pots anar primer i que amb 2 jornades te situes potser quart, per dir-ho, per un exemple. Pol, t'agrada veure tuits? Sí. Doncs anem a veure Twitter Lleida. Bé, avui us porto 4 tuits. Si vols, primer te dic de qui són. Començarem amb el Rubén, després te portaré el Mesco, el Tripofan i per acabar una gran reflexió del pana Sergimovic. Ho podríem dir així, no? Ja? Bé, doncs com he dit abans, comencem amb el Rubén, que valorava la roda de premsa del president del Lleida Esportiu, Albert Esteve, que diu: quina roda de premsa, s'ha de sortir més, estem tots junts en això, bones festes. Pol, aquí tinc una pregunta cap a tu. El president del Lleida Esportiu hauria de sortir més de cara als mitjans de comunicació, a explicar què passa dins del club, com veu ell la situació actual. Com ho veus tu? Sí, estaria bé que sortís més, perquè al final és el president, no? És el que sap, el que coneix més bé el club, i està bé que, per exemple, quan estiguem en una situació dolenta, que sortís a demanar el que sigui o a explicar, perquè sempre està bé que el president del teu equip se noti, no?, que està allí i que surti cap als mitjans. M'ha agradat la iniciativa que va tindre i sí, la resposta sí. Pol, ja que aquesta setmana no tenim enquesta, te faig jo una mini enquesta express, ¿vale? Per a que pensis ràpid. Que a mi sempre m'agrada posar-te en apuros, no? La pregunta és, cada quan hauria de sortir el president Albert Esteve a roda de premsa? ¿Vale? Tenim la A, que és cada mes, ¿vale? La 2, que és... Espera que m'apunto. Cada mes, ¿vale? Quan les coses estiguin malament, són quan les coses estiguin malament, i després, doncs, que no surti, no? Podríem dir. Però, bueno, ja has deixat bastant clar que sí que voldries. La tercera opció la descarto. Perfecte.
Pues un Jo cop per optaria temporada, va, posem a la quan- tercera, un cop per És que temporada. sigui... Quan les coses estiguin malament, però no només quan estiguin malament, perquè quan estiguin bé també, sí. No cada mes, perquè tampoc trobo que és necessari cada mes, però, per exemple, quan les coses estiguin malament, que surti. Mhm. I quan a final de temporada o quan abans de començar un playoff, el que sigui, doncs també que surti, sigui en les bones i en les dolentes. Seria quan hi hagin novetats, no? Per exemple, Exacte, que... podem dir així, sí, Vale. així, sí. Jo, per exemple, Perquè quan... no cal que surti dient cada mes han O fet sigui, un per bon exemple, partit. Adéu. tema nous abonaments, a part de fer-ho És un exemple. una web, haver sortit també, no? A explicar-ho És un ell. exemple, exacte. Vale, perfecte. Segon tuit és del Mesco Jones, que també parla d'Albert Esteve i contestava un noi, vale? Diu, perdoneu, però si el Presi va dir el que va dir sobre l'innombrable, que és Gerard Albaladejo, és perquè a la ràdio fa unes setmanes es va sobrar dient que sempre que estiguessin els Esteves, ell no tornaria. O sigui, ell no tornaria mai. Com si tota l'afició blava el reclamés. És veritat, No, jo estic ben Molo, no ho necessito de moment. No, però... Bueno, bé, no amb sé. Molo hem parlat, però de moment ha tio, guanyat. però si diu que ell no tornaria mai perquè estan els Esteves, ha de dir per què, o sigui, ha d'haver un raonament Clar. bo i almenys Sempre si ha d'haver un no... per què. Igual Claro. que el president va dir a la roda de premsa perquè no sé què de Twitter, no sé què, és un per què, Sí. pues a Albaladejo igual. És Que li van fer una sí, entrevista, per cert. Correcte, li van fer una entrevista. Però, clar, Passen és d'un que lloc a l'altre. si tu dius això, has de dir per què, i si no, no ho diguis, si no te calles, Exacte. no? Però que, bueno, que el Gerard Albaladejo tampoc va fer tant per llera esportiu, no? Ho va fer O almenys al millor. primer equip. No, ¿dónde te sentaste, Paul? No, a veure, va fer una bona primera volta, però després... Sí, el que passa Després. sempre. Bueno, penúltim tuit del Tripofan, @tripofan7, que diu: anem aplaudint a Molo, anem, que ens anirà de pip mare. Primera part mediocre, una més. El Prat, el pitjor equip de la categoria i de lluny, disputant-nos el partit. Però todos con Molo. Si guanyem, pensaré lo mateix. A veure, en part té raó, però no t'ha de treure els resultats, vull dir, cap partit és fàcil. Mira, jo ara vaig a fer un petit comentari perquè hi havia molta gent que dia ahora dónde están los antimolo, no sé què, que jo tampoc soc antimolo, saps? Jo soc de Lleida, però bueno, jo crec que no cal, o sigui, sí que s'ha de respaldar el teu entrenador, ¿vale? Perquè li has de donar el teu suport, li has de donar pues, que estem amb ells, però no cal dir ahora dónde están los antimolo, no sé què, perquè com tampoc van fer aquí un partit increïble 4-0 contra l'últim, no, van guanyar 1-0, que igual, com ha dit el Pol a la primera part, ens podríem haver marcat més gols, no ho sé, no t'ho puc dir, però jo crec que té raó. El Tripofan, no amb tot, però sí que tampoc ens hem de fer molistes, no? Jo em faria del Lleida Esportiu. Antimolistes. Claro, jo sóc del Lleida Esportiu. No sóc ni molista ni antimolista. Jo vull que guanyi el meu equip. I És igual que, per exemple, que ets antimadridista o el que siguis, m'entens? O ets del Barça, no? Soc del Barça, ja està. Sí. Claro. Llavors, jo... o sigui, està bé, no?, que defensem a l'equip, perquè jo també el defensaré sempre, i al cos tècnic, però no ens hem de passar. No? Exacte. Sí. I per últim, anem a per l'últim tuit, que és de, com he dit abans, la reflexió del gran Sergimovic. Cap a Álvaro González. Ja sabem que de part del Sergi li han caigut bastants palos, no? Podríem dir, per dir-ho així. I diu, Una mica de Álvaro tot, també.
Diu, ojo, escolteu. Álvaro González, he rajado de ti como el que más, pero te doy mi más sincera enhorabuena por la asistencia de hoy. Cuando se hacen las cosas bien, se dice y punto. Increïble, Sincer, se nota que és oi, sincer. No, però va ser molt bona assistència, s'ha de dir. Clar, sí. Sí. Quan fa les coses supermalament, podem criticar perquè estem en dret, però quan ho fa bé, com va ser en aquell cas que va fer, a veure, tampoc va fer una assistència molt bona, tampoc va fer res més, però bueno, va ser l'assistència que ens ha donat la victòria, llavors... Molt bé, Sergi Momich. Se li agrada agrair, exacte. Molt bé, com se diu allò, Pol? Rectificats de savis, això. Rectificats de savis. Mira, m'agradaria parlar amb el Sergi Momich un dia d'això de Twitter i la plantilla, d'un petit debat. Parlant de debats, ens va donar una molt bona idea, que no la direm, però que segurament la portarem, Pol? Exacte. A veure quan la podem portar. Sí. Bueno, doncs, Pol, no sé si vols afegir alguna més amb aquest penúltim podcast, no? Si no m'equivoco, de l'any. Sí, ho has dit molt bé, Res, lo de sempre, afegir que ens podeu seguir a Instagram, _sentimentlleidatà, Twitter, @sentimentlleida, a Spotify, Sentiment Lleidatà, a YouTube, Sentiment Lleidatà, a Twitch, on cada diumenge a partir de les 11:40 fem directe seguint els partits i espero que quan jo els narri puguin marcar algú. És que ets molt gafet, tio. Sentiment Lleidatà, vull dir, just això cada dia ho hem de fer perquè així la gent ens va coneixent, ho esteu veient en pantalla i res. Moltes gràcies per ser-hi cada dimecres i cada diumenge i passeu molt bona setmana, ens veiem la setmana que ve, suposo, sí, clar, suposo no, Pol, sisplau. Pol, sí. Serà el dimecres 30 de desembre, acomiadant l'any 2020 i jo crec que no sé si es farà possible perquè encara no ens ha dit, però estem intentant portar una entrevista bastant xula. Vale, llavors, anava a dir, llavors ja no diré el nom, no diré el nom. Estem una mica encallats, però jo crec que al final ho farem si ens respon i tot això. Si ho fem, serà jo crec que bastant bonic. Bonic, interessant. Però si no, doncs farem un altre tipus de vídeo. Serà una entrevista interessant, I si no, doncs cantarem una Nadala, Pol. Cantarem una Nadala i ja està. Hombre. Fem una paròdia, hombre. Bueno, moltes gràcies i ens veiem la setmana que ve. Adeu. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come